després de la presentació que ha fet el doctor Nogué, com a expert, diguem-ne, jo parlaré una miqueta més col·loquialment sobre tot el tema de productes químics domèstics, en el sentit ampli de productes químics domèstics. M'agradaria d'entrada, i en relació amb alguna de les qüestions que s'ha dit abans, de lo del secret industrial i tot això, fer-vos veure que al parlar de productes domèstics, en general, envasats, no productes que es comprin a granel, hi ha tres diguem-ne interlocutors. Per una banda, hi ha l'administració, que fa la legislació. Per altra banda, hi ha l'usuari, que demana eficàcia en aquests productes. I finalment, hi ha el fabricant, que el que fa és màrqueting sobre aquests productes. Llavors, entre ells tenen relacions que no són absolutament simètriques. Concretament, a l'usuari li demana satisfacció al fabricant, és a dir, que faci productes que funcionin. L'usuari li demana a l'administració que això que fa el fabricant sigui segur i que ho legisli. I finalment, que l'administració li demana al fabricant que compleixi la llei que l'administració ha fet. Però viceversa també es donen tres relacions. La primera, el fabricant li demana els seus diners a l'usuari a canvi de comprar el producte. El fabricant li demana concreció a l'administració, que li digui facin lleis que siguin comprensibles, fàcils d'aplicar. I finalment, l'usuari, l'administració li demana a l'usuari el vot a canvi de que ha complert el que li demanava. Per tant, és un joc d'equilibris que es manifesta en situacions diferents. A la concreció de tot això apareixen lleis i algunes d'aquestes lleis són, per exemple, les d'etiquetatge de productes. L'etiquetatge de productes és una cosa que els fabricants estan obligats a posar en els seus productes perquè l'administració els obliga, perquè l'usuari ho demana. Llavors, en què s'ha d'etiquetar? S'ha d'etiquetar allò que l'usuari demana fins a cert punt, perquè el fabricant diu jo tinc dret a mantenir un secret industrial de les coses que jo fabrico i l'administració s'adona de que no pot obligar els fabricants a fer-ho, a posar-ho tot, primera, perquè no està clar què vol dir posar-ho tot i segona, perquè comprèn que si vivim en un món en el qual hi ha competència entre indústries, tenen un cert dret a preservar els seus invents, les seves patents, etc. Tot això es manifesta en que les etiquetes dels productes són uns documents que en un moment determinat tenen una forma i tenen un contingut, però que evolucionen amb el temps. Fa uns anys ningú parlava de que els aliments s'havien d'etiquetar si eren adequats per celíacs o no. En canvi, ara pràcticament ja és obligatori, encara no és del tot, però pràcticament ho serà. Fa un temps no es demanava que els aliments diguessin quins al·lèrgens hi ha, o els aliments, o els cosmètics, o els detergents, o altres coses. No es demanava i en canvi ara és obligatori que constin quins al·lèrgens hi ha. Evoluciona amb el temps el contingut dels etiquetatges perquè evoluciona amb el temps la demanda dels usuaris i el que es tracta en molts casos és que els usuaris s'agrupin per afinitat temàtica i demanin a l'administració. Els usuaris per afinitat temàtica, per exemple, són doncs, el col·lectiu musulmà que demana un etiquetatge específic pels productes halal. És la col·lectivitat jueva que demana als fabricants una etiqueta pels productes kosher. És la col·lectivitat vegana que demana als fabricants que especifiquin clarament si allò és vegà o no. Els metges li demanen als fabricants de productes alimentaris que indiquin la quantitat de sucres, la quantitat de greix, la quantitat de greix saturat, bla, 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 que hi ha allà dintre. En funció del coneixement científic del moment i en funció de la capacitat de pressió dels usuaris, la legislació canvia i els fabricants estan obligats a adequar-s'hi. Jo posaré tres conjunts d'exemples amb el temps que tingui, si no acabo l'últim doncs no l'acabaré. El primer és de detergents, el segon és de cosmètics i el tercer és d'aliments. D'aquesta manera hauré parlat de productes químics domèstics, químics detergents, químics cosmètics i químics en els aliments. Són productes químics en el sentit ampli.
proteïnes i hidrats de carboni són productes químics, però en el sentit que estem en el context d'aquí, doncs els productes químics afegits als aliments són, per una banda, els additius que hi afegim i, segona, els productes que es generen en la seva cocció, que són productes químics prèviament no existents. A veure si tenim temps de parlar de tot. Productes en tenim, no cal dir-ho, dotzenes i dotzenes. Detergents, cosmètics, aliments, adobs, pesticides, bla, bla, bla. I això forma part de la perspectiva que ja vaig dir el primer dia, de que per cada problema un producte. Això forma part de la nit dels temps, en què per agradar es pintaven, per netejar s'utilitzava un determinat producte, per decorar s'utilitzava un altre producte, i la idea és aquesta, per cada problema un producte. Qui diu un producte vol dir un producte químic o així, que pot ser a granel, o també podem referir-nos a materials, és a dir, materials de tipus sòlid, ferro, plàstics, vidre, etc, etc. Però per cada problema, un producte. Els productes són perillosos perquè volem, és a dir, perquè necessitem tenir productes perillosos a casa. Per exemple, busquem inflamables com els gasos, els mistos o la benzina en el cotxe, perquè necessitem que siguin inflamables, perquè si no, no fan la seva funció. Perquè volem corrosius perquè puguin desembossar, volem aigua oxigenada perquè pugui oxidar, volem productes perillosos i tenir-los a casa. I volem tòxics com insecticides, pesticides i alguns medicaments que matin allò que volem que mati. És a dir, volem tòxics, inflamables i corrosius a casa i els volem així. No podem dir volem un inflamable però que no sigui gaire inflamable. No, no, volem un inflamable ben inflamable perquè cremi, perquè és això el que volem. Altres ho són com a efecte secundari, com puguin ser els inflamables, com els esprais que tenen gasos inflamables de pintures o fins i tot els aliments que tenen gasos inflamables en el seu esprai, com ja veurem, o cosmètics. Volem corrosius, volem tòxics, com són els detergents i els medicaments i tot això, no perquè siguin tòxics, sinó perquè són tòxics i fent-los servir en la seva funció resulta que van i són tòxics. Tenim productes infecciosos a casa, com poden ser els productes caducats o residus, volem irritants, no els volem, tenim irritants a casa, tenim al·lergènics, com puguin ser detergents, cosmètics o ingredients de certs aliments, tenim cancerígens a casa i tenim productes que danyen l'atmosfera, com puguin ser els gasos d'esprai que ja no es venen, però sí el CO2 en general, els òxids de nitrogen, les partícules, que els generem nosaltres mateixos, o el medi aquàtic. Per tant, productes perillosos perquè els volem perillosos, productes perillosos perquè són perillosos i, finalment, què fa el fabricant amb aquesta perspectiva? Amb tot el que hem dit abans i amb això, el fabricant fa productes diversos, amb games diverses per consumidors diferents, de vegades canvia el producte mantenint la imatge de marca i de vegades substitueix additius per processos diferents, ho comentaré al final de tot, diferencia el producte basat en aspectes secundaris com l'envasat ecològic i fa al·legacions nutricionals, etiquetatge creatiu i llenguatge ambigu científic o col·loquial. L'etiquetatge, aquí falta una A, cada etiquetatge té unes característiques diferents en funció de quina és la legislació basada en quins són els problemes que es poden donar i en base en el que han apretat els consumidors. Com ja comentaré, els detergents tenen legislació específica, els cosmètics i d'higiene personal tenen legislació específica, els aliments també tenen una legislació específica i tots els altres en general tenen una legislació genèrica, que és la legislació que es basa en quins perills són, les frases R que ja havíem vist, les normes d'ús, etc. Tots aquests també ho han de complir, però a més tenen legislació específica. Per tant, tot el que es va dir el dia passat sobre el tipus de productes i el transport i tot allò, traduït a escala domèstica, traduït en vasos petits, també té la seva traducció en aquestes etiquetes de perill que també les han de posar, les frases que també han de portar, etc. Finalment, els medicaments són absolutament independents de tot això i van absolutament amb la seva normativa pròpia. Ja ho havíem comentat això, els sistemes d'etiquetatge. Per casa acostumem a veure aquesta etiqueta d'aquí o aquesta etiqueta d'aquí o aquesta etiqueta d'aquí o aquesta etiqueta d'aquí. Algunes altres no les acostumem a veure tant. Parlem primer dels detergents.
La classificació dels detergents, això seria una cosa llarga de fer, només indicar que hi ha els de roba generals, líquids en pols, de roba especialitzats, de vaixelles en pols, líquids o càpsules, de superfícies dures. Els fabricants classifiquen d'aquesta manera, de roba, de vaixella i de superfícies dures. I dintre d'això fan els seus matisos i els seus productes. On trobem la composició dels detergents? La composició dels detergents es troba en pàgines web especialitzades. Després diré l'etiqueta, què és el que ha de dir. Però hi ha pàgines web especialitzades que diuen quina composició té un detergent. Per exemple, un detergent líquid a màquina té un de determinat, que vaig buscar un dia, té totes aquestes substàncies que en formen part, totes. I aproximadament per ordre del que hi ha més fins al que hi ha menys. Això està publicat en pàgines web especialitzades, que de vegades costa de trobar. Aquí teniu quina és la funció de cadascuna de les substàncies aquestes. Hi ha matèria activa, matèria activa, matèria activa, aquests tres. Com veieu, sulfonat, desilbenzè sulfonat de sodi, alcohol etoxilat, sulfonat, etc. Hidròxid de sodi i trietanolamina per ajustar pHs, això són bases, com que això tendeix a ser àcid, això és bàsic. L'àcid oleic és un sistema d'antiespuma. Normalment els detergents s'hi posa una substància antiespumant per evitar que surti massa espuma i es perdi substància per l'aire i que no faci res. El clor de sodi, que és la sal comuna, serveix per augmentar la viscositat. Tot això fins aquí, aigua i tot això, donaria un líquid molt líquid. Llavors, perquè es pugui abocar la quantitat adequada, etc., s'hi posa clor de sodi, que per una sèrie de mecanismes físico-químics li dona moltíssima viscositat. Hi ha perfum, hi ha dietanolamina, que ajusta també el pH, hi ha alcohol que és dissolvent, llavors més perfum, conservant, fixador, perquè no s'evapori tan fàcilment les coses, més perfum, conservant i colorant. Això seria un detergent líquid a màquina. Per què tants perfums? Doncs bé, perquè el fabricant ha volgut diferenciar-se d'un altre fabricant i dir doncs, aquesta combinació d'aquesta mica i aquesta mica i aquesta mica dona l'olor que jo voldria que tingués aquest producte. Fixeu-vos aquí que no són dades efectivament quantitatives, sinó totes qualitatives. Només és l'ordre de les substàncies, totes aquestes. Veieu que és complicat. I quan han de fer un nou producte, doncs potser treuen aquests perfums i treuen aquest colorant i li treuen matèria activa d'aquesta i n'hi posa una miqueta més d'aquesta altra i canvia la composició. D'un detergent a l'altre s'assemblen molt. El que passa és que canvia més en les coses diguem-ne perifèriques, les coses poc importants, que no les coses centrals. La marca no canvia per això. L'Homo primer de fa 40 anys, quan va acabar-se dient-se Homo, no s'assemblava de res amb el primer Homo. El Persil, que va ser el primer detergent que va sortir fa més de 60 anys, no s'assembla de res amb el Persil que actualment se segueix venent. Perquè han anat canviant les condicions, perquè determinats productes s'han prohibit, etc., però li han canviat la composició sense canviar-li la marca. Aquí teniu l'etiqueta d'un detergent de roba i una altra etiqueta una miqueta més antiga. No, perdó, és tota de l'hora. Què ha de dir un detergent en general? Un detergent només ha d'indicar alguns dels components dels seus ingredients. I ho ha de dir d'aquesta manera, per franges. La mica de quantitativitat sí que hi és. Menys del 5%, del 5 al 15 i del 15 al 30. En aquest cas és un detergent antic perquè tenia molts fosfats, cosa que ara han anat tendint a eliminar-los. Veieu que menys del 5%, fosfonatos, policarboxilatos, jabón, bla bla bla, zeolites, de 5 al 15 tot això i del 15 al 30 fosfats. Però si suméssiu, veuríeu que no s'arriba a 100%, perquè hi ha moltes altres coses que no cal que les digui l'etiqueta, d'acord amb la legislació. La legislació dels detergents diu franges de percentatges i dir principalment això, aquests tipus de substàncies. Actualment, i això és més modern, actualment han de dir també perfums, enzims i així. I encara més modernament haurien de dir quins perfums són. Haurien de dir quins perfums són, perquè els perfums és on conté bona part de tot el que són al·lèrgens i així. I a tot arreu diu no ingerir informació toxicològica tal telèfon. En aquest telèfon tenen la llista qualitativa i probablement, això ja no ho sé, quantitativa d'aquest detergent, que no sé quin és, amb el seu detall, perquè d'aquesta manera poden utilitzar les mesures que siguin. El nen s'ha pres 3 cullerades de tal producte, llavors saben què és el que s'ha pres al final.
Això és un altre exemple, aquesta és l'etiqueta antiga, però és una cosa similar, que diu, això és el Kali Vanish, Oxyaction, conté, doncs en aquest cas només diu blanqueantes basados en oxígeno, perquè això no és un detergent, sinó que és un blanquejador específic que conté només doncs, percarbonats o així. I també té moltes altres coses, però no té per què dir-les. Aquí teniu altres exemples amb les seves etiquetes de toxicològiques, etc. I les noves càpsules, que aquí les teniu, una just abans de començar la seva acció i, una, i quan ja havia treballat durant un temps, doncs també ve a dir el mateix. Finish contiene 30% de fosfats, blanqueantes, oxigenados, tal, tal, tal. Informació sobre ingredients. Llavors, ho diu de vegades, diu a quina pàgina web heu d'anar per trobar les composicions qualitatives. Igual que aquest d'aquí, que és de la mateixa marca, també teniu la mateixa pàgina web. RB vol dir Reckitt & Benckiser, que és l'empresa que es dedica a fer el producte aquest. Aquí teniu Power and Pure, con oxígeno activo, limpieza brillante y menos químicos. Els menys químicos de sempre. Què volien dir en aquest cas amb menys químicos? En aquest cas amb menys químicos volia dir el següent. Volia dir que de la llista de producte que hi havia i de la llista de producte nou del nou producte, doncs aquí havien posat 18 productes químics menys. No és que haguessin posat menys quantitat, perquè amb un quilo hi acaba d'haver-hi un quilo. Però el que hi havia era posat menys varietat de productes químics, menys varietat, amb la qual podien dir menys químicos. Volia dir que per fer el mateix efecte o un efecte similar havien eliminat aquest, aquest, aquest i aquest, però esclar, si han eliminat per fer el quilo han d'acabar-hi de posar més substàncies d'altres tipus. Doncs bueno, això ho podeu trobar a les llistes, i en aquest cas vaig mirar-ho, això ho van publicar el Finish Calgonit Power Wall Todo en Uno Power and Pure, doncs el dia 17 de l'1 del 14 tenien aquesta composició concreta. I veieu que s'assembla molt aquesta composició amb aquesta altra composició, que no és la mateixa perquè aquest és todo en uno i aquest no és todo en uno, aquest és quantum. S'assemblen molt, són variants que el mateix fabricant fa ara per vendre-la en un lloc, ara per vendre-la en un altre, amb una capsa més gran, una capsa més petita i així. Molt bé. Estats Units, que jo hi vaig per raons familiars molt freqüentment, les empreses més conscienciades del punt de vista mediambiental i del consumidor i tot allò, donen moltíssima més informació, de vegades bona i de vegades dolenta, però moltíssima més informació. Per exemple, aquí, doncs aquest producte de neteja concentrat diu que conté aqua, diu aqua perquè en termes generals la paraula aqua en llatí és la paraula general que vol dir aigua, però és la paraula que forma part de les llistes d'ingredients que es posen i sempre posen aqua com a tal en llatí, per el motiu històric. Sodium lauryl sulfate, aquest i glicerina, llavors posa que són agents de neteja derivats de plantes. Sodium citrat, que és un estovador d'aigua. Oleic acid, que és derivat de les plantes i és un agent antiespumant. Tot això també era un agent antiespumant, ja el veiem, l'àcid oleic, en aquella composició que us he dit el primer dia, però aquella composició no la diu en l'etiqueta del producte. En canvi, aquí, en la pròpia etiqueta, sí. Sodium hydroxide és un mantenidor de l'alcalinitat. Sodium chloride thickener, que és espessant. No? Boric acid, calcium chloride, bla, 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 bla. És a dir, que dona més informació de què són, de quins productes hi ha, perquè els diu tots, i quina funció tenen en cada un dels llocs aquests productes. Un altre exemple, per exemple, aquí diu, destaquen la transparència en el sentit de que et descobrim tots els ingredients, i aquí els posa tots, en el sentit de què hi posen, ho diuen en detall, i quina funció fa cadascuna d'aquestes coses. Això és una cosa que els fabricants d'aquí encara no són capaços de fer, excepte un que ja us ensenyaré al final. El mateix es passen, perquè aquí diu derivat de la natura. Doncs molt bé, sodium percarbonat, clar que és derivat de la natura, perquè tot ve de la natura, el petroli ve de la natura. Llavors el sodium percarbonat s'obté d'una manera amb electròlisis i amb coses, no es pot dir que sigui derivat de la natura en el sentit agafat de la natura i posat aquí. Però ells fan servir el concepte aquest, derivat de la natura i ja en tenen prou. Però és fals.
però és fals. Aquí és un d'aquells dels FRIs, un 4-dioxan free, no sé què, petrochemical free, safe, pH neutral, basat en plantes, bla, bla, bla. O sigui, tot d'informació, tot plegat, al final l'únic que hi ha és 100%, és aigua més un tensioactiu derivat de la nou de coco aniònica. Aquí no ho diu, però aquest producte s'ha fet mitjançant sulfúric. Aquest sulfúric no el diu perquè no és un ingredient. El que és un ingredient és aquest producte, és aquest tensioactiu aniònic, però aquest tensioactiu aniònic s'ha obtingut amb sulfúric, i aquest sulfúric o un derivat del sulfúric, això no ho diu. És a dir, que en la fabricació no és tan natura, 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 sinó que hi ha producte químic. Suavitzants, cosa similar, també ha de dir del 5 al 15% tensioactius cationics i menys del 5%, aquesta és una etiqueta ja més recent, doncs tots els perfums i tots els conservants que puguin tenir un efecte al·lergènic, i aquí els diu. Només perquè veieu un anunci dels anys 40, doncs aquí teniu que totes les senyores, la Casa Cruz Verde, feien servir trisodin, que era un tripolifosfat sòdic, que servia per estovar l'aigua i d'aquesta manera rentava una miqueta millor. Això és la Casa Agradece a totes les senyores, el mercat d'interès, i tal. En fi, anava dirigit només a les senyores. Aquests són els americans, una altra vegada. A mi m'enfada aquest tipus d'anuncis quan diu Ecobert desvetlla tots els ingredients. Diu 100% percarbonat, que està compost per sal, pedra calissa i aigua oxigenada. No està compost per això, s'obté a partir d'això, però mitjançant reaccions químiques complicadetes. És a dir, que sal, tothom vol la sal. Si diu aquí compost per sal, pedra calissa i aigua oxigenada, imagines que agafes aigua oxigenada, sal i pedra calissa, remenes i et surt aquest percarbonat. Això és fals. El que passa que ho diu així, però dit així ho podria dir de tot. Hi haurà un altre exemple després. El de la lliure de crueltats, formaldehyde free, clearly natural, en fi. Vaig anar una mica de pressa perquè si no ja... Els cosmètics. No cal dir-vos què és els cosmètics. Indicar que es distingeix entre cosmètics i productes d'higiene personal i d'estètica. Aplicacions superficials, cosmètica decorativa front de cosmètica higiènica, i no estem parlant de parxes transdèrmics, pegats transdèrmics que necessiten poder travessar la pell i els cosmètics no poden travessar la pell. Hi ha moltes formes cosmètiques diferents que ens saltem. El maquillatge formaria part de la classificació, això no està tot definit encara, em sembla. Els tatuatges encara no estan del tot definits perquè no es consideren cosmètics, són una miqueta més, però no estan prou definits. Em salta el dibuix, però agafem un cosmètics. Els cosmètics tenen una nomenclatura d'ingredients cosmètics, que són els que es poden utilitzar, que és una llista de 16.000 components, i colorants n'hi ha una llista de 13.000. I llavors la llista aquesta és d'aquest estil. Tenen un nom comú i tenen un codi INCI, que INCI vol dir International Nomenclature of Cosmetic Ingredients. Aquí teniu un exemple de comparació entre la denominació aquesta d'aquí, el número cas del número del Chemical Abstracts, és a dir, el número que té aquest producte com a tal en l'índex químic principal, un número INEX que li dona Europa, la denominació de les substàncies químiques, o sigui l'avias pectinata oil és l'aceite volàtil obtenido de aguja de avias pectinata pinacea, que és un oli de pi, aquí quines restriccions té i quina funció té en els diferents cosmètics. Tot això està totalment codificat i les empreses fabricants de cosmètics només poden utilitzar aquests productes i en les quantitats que estiguin autoritzades. En aquest cas d'aquí no hi ha cap restricció en cap d'aquests. Un gel de bany, per exemple, té bàsicament detergent, té humectant, té espessidor, conservant i reguladors de pH. I observareu de la composició que s'assembla una mica en el detergent, que té aigua, que té el sulfat aquest, que és la matèria activa, que té el clor de sodi espessidor, que té perfum, que té betaïnes, que té laurilglucòsids, bla, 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 té els seus perfums, té els colorants indicats pel color índex d'aquí, té un conservant que és el sodium benzoate aquest, i etc. Veieu que també en aquí la composició hi ha... A diferència dels detergents, que només havien de dir unes franges i alguns dels productes, en aquí els productes de cosmètica i d'higiene personal han de dir tots els productes que componen aquella barreja
i per ordre del que hi ha més fins al que hi ha menys. Per ordre. De vegades els últims no estan per ordre del tot, però quan hi ha molt poca quantitat, això és secundari. Però els ha de dir tots. I a més els ha de dir en anglès. L'objectiu de dir-lo en anglès és perquè, com que aquests productes tenen molt de comercialització per tot arreu, dient-ho en anglès, hi ha un únic índex comú per tothom i d'aquesta manera, si hi ha un accident, doncs tothom sap què és el que ha de fer en cada un dels casos si és que s'ha ingerit allò. Un xampú és el mateix, també té l'aigua i els laurats sulfat, etc. etc. A partir d'ara estic fent tard. Com a cosa interessant, això és un spray de, sembla que era d'un d'una espuma d'afaitar i ha de posar també isobutà i propar els gasos propel·lents d'aquest spray. Ha de posar-los com a ingredients perquè els han ficat tots a dintre. Després aquests gasos no formen part del que és el producte cosmètic en ell mateix, però han de posar també isobutà i propar. Això m'ho salto ràpidament. Es diuen bestieses. Les etiquetes diuen moltes coses addicionals, com veieu. Això és un índex d'instruccions per quan no cap tota l'etiqueta de dir aquesta etiqueta es pot desenganxar i per darrere anar buscant més coses. No provat en animals, la durada que té una vegada obert el pot, etc. I em salto perquè no tindria temps de dir-ho, tot lo dels productes conservants, els parabens i el triclosan que els estan prohibint per tot arreu, sense que hi hagi una, diguem-ne, unes evidències molt clares de la seva, del seu perill. Aquí hi ha una R, aquesta R de vegades és un metil, de vegades és un butil, depèn com més llarg més perillós és, però no hi ha unes evidències clares, però totes les empreses han anat eliminant els parabens i el triclosan de les seves formulacions. Basta que una digui que això pot presentar un perill com perquè per efecte dominó vagin tancant, tancant, vagin suprimint els productes aquests. Això és el més habitual. Per acabar, quatre idees dels aliments, però quatre només perquè si no ens farem massa tard. Les etiquetes dels aliments estan totalment definides, han de dir quin és el producte de què es tracta. Això és una etiqueta de nocilla, com podeu veure, però ha de dir de quin producte es tracta, la denominació del producte. No té res a veure amb la marca del producte, en aquest cas és una crema al cacau con avellanes, com pot ser el mateix una Nutella o com pot ser el mateix un producte del Mercadona de la mateixa composició, aquest és el producte. Llavors hi ha els ingredients, que els ha de dir tots per ordre també des del primer fins a l'últim, i llavors hi ha una sèrie d'informacions, la informació nutricional, publicitat, bla bla bla, que no ens afecten avui aquí. Han de dir el producte de què es tracta, i de vegades es donen circumstàncies una miqueta peculiars, com és aquest d'aquí. Això que sembla llet o omega 3, resulta que denominació de producte no es pot dir llet. Això és una, perdó, això és una beguda làctia que està feta amb llet, però que és una beguda làctia a la qual li han tret el greix que tenia i li han afegit greixos d'altres llocs. Per exemple, veieu aquí la composició, aquí no es llegeix gaire bé, però que li han tret és llet desnatada a la qual li han afegit olis de peixos, oli de sardina bàsicament, i quan en un lloc li treus el greix i li poses oli de sardina, doncs això ja no és una llet, això és una beguda làctia i així ho ha de posar. El fabricant m'ha dit a la gràcia que li fa haver de posar bebida làctia i per això ho posa en petitet i destaca Puleva, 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 perquè tothom associa Puleva a llet com a tal. De vegades es donen casos una miqueta complexos, com és aquest cas aquí de l'Aquafina, que és aigua potable purificada, que Espanya diu Aquafina, pureza garantizada, i el que és aigua potable preparada ho diu aquí de canto, que no ho llegiu, aigua potable preparada, per intentar dissimular. Però això és maneres d'evitar que quedi constància de lo que, no de lo que tu com a fabricant no t'agrada posar. El tema dels additius ens haurem de saltar. No sé que vulgueu acabar un quart d'hora més tard al final. No sé. Perquè és que és un tema una miqueta més llarg. Només indicar-vos que hi ha 369 números d'additius, que els números van des de l'E100 fins al 1520, vol dir que hi ha molts números buits,
i que n'entren i en surten al llarg dels anys. Des del 2004 que vaig començar a mirar, n'han entrat 20 i n'han eliminat 6. Aquests 20 han entrat perquè els fabricants fan coses noves que substitueixen a coses velles i van millor, i n'han eliminat 6 perquè hi havia algun dubte sobre la seva seguretat. La classificació d'Europa és aquesta. Colorants, conservants, antioxidants, emulsionants, edulcorants i així, i a partir del número es pot arribar a saber de quin producte es tracta. Els fabricants poden posar en l'etiqueta el número o poden posar la denominació o les dues coses. Normalment posen el número quan la denominació és massa química i posen el nom quan la denominació és poc química. Per exemple, acostumen a posar la citina més que E322, però en canvi acostumen a posar... En fi, depèn dels casos. Per acabar, va, una Coca-Cola zero, per exemple, teniu una barreja d'additius, que és aigua amb diòxid de carboni, colorant que és aquest, corrector d'acidesa que és aquest, acidulant que és aquest, i tres edulcorants i aromes que inclouen cafeïna. Les aromes no són additius, sinó que són una altra gamma de substàncies, que tenen també la seva llista, però aquests aromes no cal que els diguin, excepte que tinguin alguna component que els obliguin a dir-ho. Per exemple, la cafeïna, com que es considera excitant, doncs han de posar que l'aroma té cafeïna. Tampoc és obligatori que diguin la quantitat que hi ha, excepte en alguns casos que sí. Quan en la publicitat diuen, per exemple, con fósforo i con potasio, doncs llavors han de dir quin percentatge de fósforo i de potasi hi ha. Em sap greu, però jo per mantenir l'horari jo pararia, per anar mantenint el ritme de les coses, i en tot cas la presentació la trobareu tota sencera en la... quan us donin l'enllaç corresponent. Doncs